Ens va venir a veure un veí al barri que es diu Ricard, que havia de vendre el seu habitatge perquè la seva parella tenia un deute amb Hisenda i havien rebut ja la notificació d'embargament de l'habitatge. A part de fer-li la valoració i dir-li quin preu era el de mercat per la venda, li vam explicar els impostos que havia de pagar un cop vengués l'habitatge. Si tens un guany patrimonial, encara que hagis de vendre l'habitatge perquè tens un deute amb Hisenda i t'embarguen l'habitatge, has de pagar IRPF. Per aquest cas en concret, sí que hi hauria dues excepcions on ell no hagués hagut de pagar IRPF. Si lliures l'immoble al banc per cancel·lar la hipoteca, que no és el cas, i la segona és si estàs en un concurs de creditors amb un pla de pagament aprovat. En aquest cas va ser més complicat de normal trobar un comprador, ja que has d'explicar que hi ha un embargament d'Hisenda i has de fer uns passos determinats per poder efectuar la venda. És molt important que sàpigues les teves obligacions fiscals quan venguis un habitatge, ja que si no pots tenir multes molt importants. Si vols vendre el teu habitatge, contacta amb nosaltres i t'ajudarem.